Bueno, les dues amb dues situacions una mica similars. Dos jugadores que no estaven jugant, que el procés de la Mima Coulibaly era un altre, el de la Jure era més un tema de recuperar-se bé del genoll i s'ha agafat el seu temps i al final ha decidit que vol tornar a jugar. I les dues, jo crec que amb l'objectiu de sumar qualitat, de sumar experiència, de sumar saber estar en moments importants, però en un procés físic que evidentment no els hi dona, i és normal, com per ser una rotació llarga, sinó que ara mateix són jugadores que ens poden ajudar en moments puntuals de partit, però que ningú s'esperi 25 minuts ni 30 de cada una, perquè no seria la realitat. En el cas de la Mima, per suposat, i el cas de la Jure no és que vingui a substituir aquell alè que fa setmanes que estem buscant, sinó simplement ve a sumar i l'alè el seguim buscant, però no ho trobem perquè les circumstàncies són les que són, tampoc és que hi hagi molta jugadora disponible, però la nostra realitat és la que és i això és el que hem d'assumir i cap problema. Sí, és molt complicat, és un equip que juga molt bé, que defensa molt bé, que són tremendament generoses en l'esforç i que a més tenen punts, que corren, que tal. És un equip que està en un moment de forma a més espectacular, que ve de guanyar IDK, però que prèviament havia guanyat a Perfumerías Avenida, que havia guanyat a Uni Girona, que s'ha classificat per quarts de final d'Eurocup, que té un mèrit descomunal, amb la qual trobo que és un tros d'equip super ben entrenat, que ho està fent molt bé i que ens ho posarà tremendament difícil, però és un partit a casa, nosaltres estem en la situació en la que estem i ja ens dona igual si es diu Baxi Ferrol o si es diu tal, perquè el que hem de fer és intentar treure'l per sortir d'aquí baix. Sí, molt bé, molt bé. Han vingut superbé del Perón. Quan vam acabar el partit contra Ardoi vam fer la setmana d'entrenaments com si divendres hi hagués partit de la Penya, després del divendres sí que vam donar uns dies lliures. Aquella setmana ja va ser correcta i al tornar del descans han sigut molt bons entrenaments, només un problema físic de l'Anna Palma al peu, però la resta físicament bé. L'Ainhoa ha vingut a la selecció també molt bé, amb molt bones sensacions, així que per això incorporar a la Jure, a la Mima, que sempre que portes alguna nou, l'ambient sempre millora una mica, la veritat que les sensacions són bones. Sí, la Jure s'ha incorporat ara, just després del Perón. La Mima sí que estava abans i va estar en aquest període de prova per veure com tal, i evidentment aquests dies sense jugar han jugat al seu favor, perquè si hi hagués partit, com ens trobarem a partir d'ara, no sé si haguéssim tingut temps de veure-la lo suficient, de donar-li aquest marge perquè pogués millorar. Ara ha tingut aquests dies per anar entrenant, per anar coneixent l'equip i nosaltres també per veure què ens pot donar i què no, amb la qual cosa aquests dies, òbviament, amb ella li han anat molt bé.